A mi m'han dit també que, que estigui en la crida, eh? En la crida pendent sí. en, en, esta, en esta, en esta, en la crida, crida, eh? Esta, crida. Que estigui pendent de tot el que per allí passava, no? Per a, bueno, que no va ser poc. No, no, no va ser poc, va ser moltíssim, va, ser, va haver moltíssima gent sí. i va ser el pues, eh, que veus en la crida en els últims anys. Pues, eh, una... Un espectacle previ, molt total, important, no? un poquet de musiqueta abans, ah que varen disfrutar molt d'aquesta musiqueta i unes projeccions molt boniques que varen fer... Sobre les de Sí, perquè cada falla va enviar una foto, la que ells volgueren, antiga, nova, d'algun acte de les seues falles majors, de seus representants, i varen ser projectades a, a les Torres de Serrans junt als noms de totes les comissions de les falles de València, inclús l'última, no ho patraix, que la tinc al voltant de, del taller, la puc veure tots els dies, l'última comissió i apareixia l'última de totes les torres de Serrans on les falles majors de València valen fer els seus discursos, les dues. Clara Maria, un discurs meravellós, digne d'una fallera major de València, en un valencià perfecte. També eh, la nostra fallera major de València, Raquel Alario, que va parlar en anglès, com són patrimoni, ja pues que diuen en anglès, que mos escolten en molts països del món. I la veritat és que jo crec que a nivell protocolari va estar molt bé. L'alcalde una miqueta més extens que l'any passat, que va ser una, una intervenció més, molt, molt més curta. Més extens? Però si va ser dues línies. No sé, doncs l'any passat menys. Va, va ser molt curta. L'any passat va ser mitjà. Tenim que dir que s'havien queixat durant molts anys de que ah. l'anterior alcaldessa, eh, doña Rita Barberà, parlava molt de rato i dir alguna cosa que no mos agradava a molts, que era que dia ja estem en falles. Sempre hem pensat que ja estem en falles. Ella eh, ja havia de reservar-ho per a fallera major. Per a la fallera major, major de València. I ella li s'escapava sempre. Això és una realitat. A banda, estaran moments impagables que mos ha donat i moments en els que s'han vist i que ho han passat molt bé eh, en Rita, però sí que és de veres que això passava. Jo crec que tanta por li feien a l'alcalde que l'any passat l'home no xista quasi. I en guany, una miqueta més, però tampoc ha sigut molt, extens. No, I, ha, expense, i, i, a més, I a més, eh, jo crec que... I reservant el estem en falles. Per jo, falles. jo, crec, jo, crec, jo crec que per l'aport al, al moment caloret el va llegir i anava ahir per, si per, a, per, que no se, sé, per no liar-se eh, eh, en ningun moment. Que no eh, entrava ni caloret ni fred ni que l'entrada de res. No, però que bé, ni clovera, ni la, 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 qüestió, que al final va fer el seu discurs sí. i... Eh, les falleres majors, eh, que va ser lo important pues, van fer la seva crida, no? la seva crida a tots Exactament. els valencians i forasters, de senyors i senyors, ja estem en falles. Que Exactament, important. que era el moment bonico després, quan se va acabar, com sempre, Castell de Focs Artificials, l'himne regional interpretat en directe per la banda municipal de València, l'himne d'Espanya i a continuació tots a la catedral. Una no cosa molt Una cosa que es critica molt, eh? que s'ha criticat bueno. molt i sobretot que, que es critica inclús en l'assemblea de presidents és que eh, la pirotècnia i el castell començà abans que acabara l'himne regional i que no va deixar sentir ni el final de l'himne regional eh, valencià ni l'himne nacional, l'himne d'Espanya. Això veus? és una cosa que s'ha criticat molt en l'Assemblea de Presidents i en el món fallit. Te conto general. una cosa que passa real a mi. Estic esperant que m'ho contes. A comptes. la meva dreta, ...unos mm -hmm. de la comisión que tenía la megadreta... dien ay, mira qué bonito... El, ...acabante el himne... I, i el castell. I de sobte me sent que una, una xica i unes que anava a mi pregunta, diu, ai, per què tenen el castell ara? No he sentit el final de l'himne. I jo, jo mateixa pensi, com quedem? El tirem antes o no el tirem antes? Bueno, a mi em passa en, en situ. Ha sigut, eh, sigut eh, l'assemblea sí, sí, de, de, sí, sí. de presidents, l'última assemblea de presidents, de fet... Jo crec que, eh, que es fa per a culminar sí, sí. el moment de l'himne. Sí, però, però sense fet. això, sense això per Clar. a que es pugui sentir l'himne, perquè si no sí. tens la banda municipal ahí, que a més és una de les millors bandes eh, de música del món, es la, la millor, la millor, la no? És la millor, la millor, és la millor efectivament. Ja, hi ha un beset al, al mestre Bonete. Jo sempre aprofite per enviarle un beset. Vale. Sí. En qualsevol cas, eh, foren més coses, les qàntides d'artistes aquestes falles hem com la exposició del on estan ja en Prat Amansella, ara tornem a parlar perquè estem la en la que va ser la inauguració per les Falles Majors sí, sí. i les Corts d'honor de les Falles Majors de València 2017, no? Eh? Ara ja separat de l'acte de la presentació del llibre oficial de les Falles, que ara es fa en un altre acte a banda, té una temàtica particular cada any. I en guany, pues, com sempre, els Fallers Matxos de València van inaugurar l'exposició en una vesprada, que no en el matí, ara se fa com se dir, a poqueta nit, mm. i vam poder recórrer totes les instal·lacions. Tinc que dir-te que a mi m'agrada la ubicació nova, per, li trobo una lluminositat especial, sí. un espai, una altura, mm -hmm. i, i crec que pots passejar en... en se en, pot disfrutar en, més, la veritat, se pot disfrutar si, més de, de l'exposició. Si, I, a clar, el ser obra, que no és ni una carpa ni res la climatologia i per als ninots és lo ideal, perquè ahir no n'hi ha humitat ni ha de res. Molt bé, eh, sí que és de veres que no ha sigut eh, l'única novetat, eh, l'any passat ja va ser aixina, però eh, hi ha que progressar, no? hi, ha que fer, hi ha que fer les coses sempre a lo gran perquè recorden que són patrimoni. I han sigut molts actes els que ens han permès recordar-ho durant els últims mesos, des que allà a final de novembre, a principi de desembre, ens diuen en Etiopia que ja, que ja eren patrimoni de la humanitat. Pues bé, un eh, de tants actes eh, va a ser este, en el que nosotros estaremos en el Hotel Westin. Por fin estamos en Fallas, así que vamos a celebrar todos juntos que nuestras fiestas ya son patrimonio de la humanidad de la UNESCO. El Hotel Westin ha creado una falla y nuestra fallera mayor Raquel Alario está a punto de llegar, así que vamos a ver que nos encontramos. Bueno Rocío, cuéntanos, ¿qué habéis preparado para esta tarde? Pues mira, queríamos celebrar con toda Valencia este gran acontecimiento y, y hemos, se nos ha ocurrido difundir y compartir la, esta gran noticia con, con los compañeros del mundo entero. Tenemos eh, representado nuestro cartel de fallas en Dubai, en Bahrein, en Argelia, en París. El reconocimiento de la UNESCO viene a ser un, un balón potente hacia el exterior para que nuestra fiesta pues tenga una proyección internacional mayor aún si cabe. Creo que es eh, muy merecido porque mm, detrás de ese reconocimiento se está reconociendo además la labor, el trabajo incansable de miles y miles de falleros y falleras que, a través de sus comisiones, realizan una encomiable eh, labor, ¿no? un gran trabajo. Creo que es una fiesta muy completa que reúne muchas características que, que, que es complicado de encontrar en todas las demás. ¿no? Bueno, yo creo que lo merecen desde hace mucho tiempo, Yo lo, una de las cosas que hice es felicitar a la humanidad por haber descubierto las fallas, por la literatura, por la, la indumentaria, la pirotecnia, las bandas de música, la propia, la propia profesión de artistas falleros y, y la falla ¿no? como elemento central de la fiesta, eh, tantas artes y, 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 y tradiciones y artesanales que, que engloban, y también por el tejido asociativo de los falleros y las falleras, que yo en pocas ciudades conozco que tengan un tejido asociativo festivo tan rico como el nuestro, que en cada barrio, cada cuatro calles prácticamente estamos ¿no? presentes. Porque somos una fiestas con muchísima historia, con muchísima cultura, que yo creo que, no, que somos de las pocas ciudades que tantos años seguidos seguimos manteniendo algo tan histórico y tan nuestro. Bueno Raquel, ¿cómo te sientes al representar las fallas en este primer año como patrimonio de la UNESCO? Pues toda una afortunada, porque ya por el hecho de ser falla mayor es un privilegio y en un año tan especial para el mundo de las fallas, un año que, en el que hacemos historia, es aún más orgullo y bueno, yo encantadísima. Este año estamos viviendo sin duda las fallas más especiales de nuestra historia. Así que yo me despido ya de vosotros para seguir celebrando este reconocimiento de la UNESCO a nuestras fiestas. Ja hem vist que són moltíssims els actes en què Raquel Alario estava i moltíssims els actes que ens recorden que són patrimoni, Ana Muñoz. Exactament. I ella està en tot recolzant, està feliç, dona igual que en ho preguntes mil voltes, ella està feliç de representar la, la festa i dir-ho cada volta que faig a falta i sempre el seu somriure. Ella és la seva acordadora.